Els emprenedors són un dels col·lectius que inicien nous negocis en el territori. És el cas de dues parades que han tornat a aixecar la persiana al Mercat Municipal de Mollet. Ho han fet amb una nova proposta amb els seus productes, com són la xocolata i els vins, i a través d'un maridatge. La Susana Vivian fa un mes que ha obert la seva parada especialitzada en xocolata al Mercat Municipal de Mollet. La mateixa situació és la del celler de l'àvia. Per tal de donar a conèixer els seus productes, han organitzat una activitat conjunta. Es tracta d'un maridatge amb vins i xocolata. Per l'ocasió, han triat una selecció de vins del celler de Can Roda de Martorelles de diferents varietats de raïms i una selecció de xocolates amb diferents percentatges de cacau. Però les artesanes que no tenen res de, ni additius ni colorants ni res, que totalment artesà, que a més té una caducitat, no com les industrials, aquestes tenen caducitat, llavors saps d'on ve el cacau, exactament d'on ve, cada proveïdor té un cultivador, i llavors saps d'on és, com s'asseca, com es torra i com s'elabora, és tot un món. És la primera vegada que s'organitza algo així i creemos pues, que esto animarà la gent pues, a que venga, nos visite i pruebe la verdad nuestros productos que realmente merecen la pena porque son diferentes a la misma vez que muy buenos. Aquesta és la primera vegada que el mercat acull una iniciativa com aquesta, on es combina el vi i la xocolata. Tot una experiència pels que s'han apropat en aquest espai del mercat municipal. M'ha semblat una molt bona idea el fet de casar el vi amb la xocolata, una experiència que no havia passat jo mai, i especialment doncs, m'ha agradat la barreja del cacau aquest pur amb el vi negre, que trobo que dona una sensació molt especial. Aquest maridatge ha volgut servir per promocionar les dues parades que acaben d'obrir en el mercat i, sobretot, apropar els seus productes a nous clients.